manacorins, manacorines i tota la gent que mos veu i mos escolta via xarxes. Primer de tot, agraïment a l'Ajuntament de Manacor i a tot l'equip tècnic que tenim aquí davant en aquest claustre. Enguany 8 en aquesta glosada, però agrair a l'Ajuntament que la glosada tradicional que duim tant d'anys fent per fires i festes s'hagi mantingut en aquestes fires i festes tan atípiques i diferents en què tot és virtual, i al cap i a la fi hem de donar gràcies de tenir aquesta possibilitat de via xarxes i aquesta possibilitat virtual per poder seguir fent cultura, fent poble i fent manacorinitat. Esperant que passeu gust, segur que de qualque manera notarem el vostre escalf a distància, i esperant que disfruteu d'aquesta glosada amb Antoni Mosset, que el tenc aquí de vora, amb Mateu Xurí, i després vendran més glosadors com Antoni Carnicer, en Xisco Muñoz, en Alicia Olivares, en Maribel Cervera i en Miquel Cervera. Així que poseu-vos còmodos, asseguts en el sofà, i que passeu gust. Per seguir un camí dret d'aquestes fires i festes limitades per honestes virtuals via decret, entre en Xuri i Hermoset, entre cançó i cançó, provarem amb il·lusió de brindar aquesta mostra de dos claustre que vostre i s'esperit de glosador. Ai, ai, vies cosies de ma concurs de dibuix, nosaltres tampoc feim a fluix, farem glòs en so procés. Dir-ho noves per de més, per tota bona base, el pinzell torna una espasa quan la soledat et sa que pinta. Enguany el lloc d'omplir un recinte, entrarem dins cada casa. El pinzell torna una espasa que a vegades mos fa mal, i en so combat virtual com si glosàssim a casa. Cercarem el vers que brasa, la cançó que fa caliu, i trobarem el motiu per no perdre sa virtut, per fugir sa solitud i tocar vora viu. Per tocar vora viu, tu em vares donar ses eines, poc a poc van fent ses feines per tenir el glosat viu. Per glosar amb bon motiu, s'improvisació oral, que enguanya el ben virtual i es transforma en cosa bella, i es transforma i en l'home és vell, que cada vers sigui un ocell postrat a cada portal.
Jo te vaig donar bagatges que ja m'havien donat i tu t'ho has tatuat, la pell plena en tatuatges. Però dins els meus viatges d'aquest versos mallorquins, jo vaig cercar altres brins i et vaig dir lo que pensava en el moment que et tatuava una mica més endins. Saps que ensenyar de coses que ho costa assimilar, però no molla la mània de dins ni a fora gloses. Quan en la agulleta poses, sempre hi trobes el nivell. Jo no me'n vaig, no faig l'ocell, i vaig practicant les cançons, dut les íntimes emocions tatuades a flor de pell. Cert que dus a flor de pell ben tatuada sa vida, fins i tot cada mentida que ha circulat pel cervell. Sí que seràs un ocell sense por de viatjar, i si vaig donar sa mà era per pròpia fortuna. La t'amollaré tot d'una i sé cert que podràs volar. Un de por mai no entendrà, tot i que ha treballat. Un ala jo m'he esqueixat, però la m'han volguda curar. Sa cosa que ve i va, i això jo no me confon. Ho dic clar, no me recon, el favor mai t'hauré tornat. En sa fua que m'has donat puc donar sa volta al món. Si qualcú vol fer camí, malgrat una ala s'esqueixa, està destinat a créixer si no vol trobar la fi. Tot home ho ha de fer així, mira on crema sa cera, si cercam allò que el vera i mor volem ajudar, ben a l'instant volarà sa societat sencera. Sempre s'han de respectar dins el món tota persona. Això ara no funciona, ni va bo un que va cap bé cap. Sa lleial que estigarà i el farà curar els esqueixos.
No hi val posar en reixos, guieu-vos per un bon mirall. Lo que no heu de fer mai de fregou, de fred, de vos a vosaltres mateixos. Quan la paraula se trava, però no ho fas pensament, surt com un inconscient que per de desfer se trava. Per això jo me pensava poder dir la veritat. En el moment que tu has cantat tenia per ben segur que si és fidel a tu a veig en el teu veïnat. Mateu sa fidelitat avui en dia un poc manca. Sa llei no és de tot, sa llei no és de tot blanca. Per això el món va rat, qualcun que és mig pintat i vol lluir sa ferida que està curada i cosida i ja no fa fer benaules. Sí que treballen ses paraules, però no treballa dins sa vida. Treballa dins sa vida, qui mira el color de pell, qui sense conèixer el vell, cau sempre dins sa mentida. Treballa aquell qui crida o maltrata sa parella, o aquell que tot ho veia distint entre negre i blanc, sense saber que sa sang de tot el món és vermella. Er vermella i er vessada per sa gent inconscient, per qui no té coneixement i no entén sa vida donada. Aquell que no l'ha respectada mai hi trobarà el valor i hi han de trobar sa funció i això s'ha de reconèixer. Mateu, jo en el meu pareix hem d'aprendre a mirar l'interior. Entonada. Si mirant l'interior trendrem dins cada persona una força que mordona tota sa bona intenció. Perquè si miram de cor entendrem amb un segon d'aquí de Manacor com poden canviar el món. Deixa a part tots els queixos i sabrà i tenir segur que des de nosaltres mateixos no hem de fallar ningú. Clar que no hem de fallar, un
falla, si un falla sense voler, per a nom de pagar ble que amor val il·luminar. Hi ha gent dins les ombres que hauria de veure el sol, n'hi ha vestida de dalt, que aquests en són les escombres de lo que aquí construïm per fer un poc millor el món i en la paraula difon tot allò que jo estim. Tot allò que tu estimes sempre tot tornarà, perquè quan t'hi aproximes i els estens una mà, ja no has de passar pena, dona i fer-ho tot bé, que així no hi haurà condena que canviïs teu paper. Aquesta sa dignitat i no separar en tribus i aprofitar aquest virus per bé de l'humanitat. Hem de posar consciència i mos hem de respectar per aquest virus passar i que no sigui per aquest virus passar i que no sigui una inconsciència. Que les paraules me fugen, però el sentiment no, i sempre trot la funció d'emocions que se rebugen. Com veus, ja estic vermell i això no és una tara. Bona gent, jo tinc pella i posa-me el cos a cara. I és qui du es cos a cara, té l'artèria en els ulls, honora pare i mare, honora pare i mare, i no pot ferir orgulls. No t'enfadis, no, mosset, si un moment tot se despista, perquè el teu miràs tan net, perquè el teu miràs tan net, que m'allarga i tot se vista. Per tant, com ho manifestes, ho podria despedir, que aquestes fires i festes, que aquestes fires i festes encara ara han de seguir. En aquesta i una altra. Ell no sap lo que ofereix, ha fet un poquet d'accés, un glosador nord-espadeix, un glosador nord-espadeix, perquè sempre n'hi haurà més, perquè si m'ho respectam, això és sembrar valors, culturalment valuós, culturalment valuós, que tots mos ho respectam, i aquestes
ets sa mà que dona menjar un altre, i que si un dia fa falta, i que si un dia fa falta, l'altre li voldrà tornar. El verà que manifestes s'orgull de pare i de mare, i enguany per fires i festes, i enguany per vira, fires i festes, més que mai mostrant sa cara. I ara, idò, sense aturar i seguint en la gravació, convidam en Toni Carnicer, en Alicia Olivares i en Xisco Muñoz, el foraster més mallorquí de Mallorca. Venti a glosa molt content, venti a glosa molt content, perquè a glos en dues roses, i m'entendràs com se suposes que sempre jo estàs atent, però jo ara faig intent just de dir-vos dues coses. Enhorabona l'Ajuntament, que dins aquest confinament ha sabut trobar moment per fer un combat de gloses. Gràcies a l'Ajuntament, gràcies a l'Ajuntament i a la glosa que ens sustenta. Hem encetat el moment amb un cant que ens alimenta. Venim d'un confinament i clar que enyoran la gent, però en tal acompanyament avui també estic content. I ho diré en ses cantories, i ho diré en ses cantories, jo sol et dir poques coses, mirau altres quines coses, que jo guardo sense manies. Diu que aquí hi ha dues roses, però n'hi ha de mosties. Hi ha un sopar de paella, hi ha un sopar de paella, a un restaurant molt hermós, a un restaurant ditxós, que aniri sa son me lleva, emplea sa llargamella i prova de fer molt hermós, que es que guanyi de naltros dos, avui se'n virà sopa amb ella. Van dit els glosadors, van dit els glosadors, i sa flor volen mostrar. Mòstia no hi ha d'anar, perquè són tot dos senyors. Això és vera que és hermós, però escoltau, ho diré clar, que tots dos són toquedors, però avui no em poden tocar. Toni, te contestaré, Toni, te contestaré, i no te mouré querella, per això escoltar bé. Jo som homo de pipella, si es que guanya va avui amb ella, te segur m'esforçaré. Pareixes el rei de Roma, pareixes el rei de Roma,
Roma i en soglós a tens contacte. Sabia que l'acte posaries punt i coma, però els mos fan sa toma, proven de deixar-ho exacte. I nosaltres en so teu aroma no en dem este estacte. Clar que sentint-se fragància, clar que sentint-se fragància, i quan xerran d'una flor, he escoltat el vostre som, i això ha estat tal com un tron. I es va sent jo tal fragància que avui podré venir jo però a 2 metres de distància. Jo no sé com ho diria, jo no sé com ho diria, i no ho prenguésseu per broma, ho dic en sa cantoria, i no hi poses punt i coma, ho dic en sabidoria, avui me conformo en sa roma, ella la vull un altre dia. Tu la vols en tot moment, tu la vols en tot moment, perquè vols fer pessigolles, perquè això són ses noies que ho fan que ho fan en bon moment. Jo no som intel·ligent i ara em pellen pessigolles, però si jo estic tan content. Pessigolles mos vol dar, pessigolles mos vol dar, i no és idea amarga, a vosaltres vos trec sa tarja, perquè així vull contestar, que si a mi heu de caminar i avui m'heu d'acompanyar, és qui tingui sa mà més llarga pot se me podrà tocar. I és extraordinari, i és extraordinari, vos ho puc assegurar, ho dic en so meu cantar, i jo ho pregono a diari, jo juc per por a la toca, li dono 2 metres de llargari. I sempre mos té contents, i sempre mos té contents, quan mos fa una cançó que mos crea una il·lusió, i crec que el sentiment tu tens. Ara ho dic per si me sents, que vull demostrar el meu valor i per arribar-te o no comença a fer estiraments. Clar que troc has d'estirar, clar que troc has d'estirar, que sa rigides és una llosa. Això es verà i s'imposa, sa distància i és ben clar, però en xisco em da sa mà, i ara quan ha xerrat clar, no sabia jo,
i s'imposa. Si xerraves de sa mà, oh, era dur i donar, i oh, era d'una altra cosa. I ara vos ho diré, i ara vos ho diré, i el dir-ho no està de més. El dir-ho no em costa ser, i crec que l'acertaré. Se m'ha dos metros allargaré i l'altre n'hi afegiré un més. Tornam a ses retretes, tornam a ses retretes, i no vull dir bajanades, seguim aquí fent glosades i si pot ser molt ben fetes. Però amb aquesta no m'arretes. I ho dic en ses meves tonades i que el per fer dos metros l'ha de anar 20 ballades. Ell mos canta en sentiment, ell mos canta en sentiment, i es verà vol presumir. Diu que en jo ja valgueu dir, i veig que va un poc calent, però així és que si has d'afegir per mi anirà malament. Tot ho dic talment com és, tot ho dic talment com és, i procura estar ben fi, el vera no sé sergir, això no és el meu avés. Alícia, si tenc massa d'afegir, la deixaré talment com és. Un ja està acostumat, un ja està acostumat, i un ja ha après ja a viure. I això ho podrem escriure i deixar-ho estojat. Això és la veritat, i com que està aclarat, de nosaltres ningú se n'ha de riure. I de tu jo no m'enric, que ni sé ni m'enriuria, que escolt bé sa melodia, i és així com ja la dic, que es ve que sou bons companys, que en tant vosaltres me va bé, tres que anys un bon vi aranys, per compartir un bon paper. Però n'he pensada una, i així jo vos ho vull dir, per compartir aquest destí, i arribar a qualque pruna, sentes que han t'esponerós, i escoltat bé aquest so, i si vos juntava tots dos, per mi em faria un de bo. Ho diuen so, ho diuen to agradós, i ho gloses sense manies, en què mos juntis a tots dos, Alícia, no ho aconseguiries. I escolta bé el foraster, que és home que fa sa crida i el té una bona mida i a tu t'abastaria bé. I tu hauràs de brevetjar perquè tu te creus un mito
i tots ja tenim ben clar que tu jo tens un gran pito, però jo ja no sé què dit, perquè el públic me revoluciona, vaja una cosa més mona, poder-te apuntar en so dit. Però ja estic ben content i a tots vosaltres vos vull dir si dona un 50% jo al vespre i tur de matí. I he escoltat s'acudit i el vera que és tan ben crític i ell mos aixequi el seu dit com si ara fes de polític. Es ve vos puc compartir, però n'he pensat d'un altre, Xisco, si tens una falta, calcula poc convertir. Si ara en tu menjant i pens en tu foraster, si te falta un pot de llan, aquí ten bon carnisser. I procura escoltar-la. I escolta el que et diré, no la deixen es que ni sé, té collon de tros a gerlà. I aquesta sí que és ben vera, i no ne faré una crida, i jo la tenc ben petita, però la vull ben sencera. I si és que t'ho he de dir, perquè tu has dit ben clar, i que jo més bé me va estallar que es fagir. Però te vull dir ben clar que som un gran genisser i si jo l'he d'escorxar, tranquil, que jo en sé. Però no sé per on anar, no sé jo per on partir, au venga, si saps què has de dir, Alícia, posa't a cantar. Escolta bé se lloances i et segur que inventarem i em ve de fer ses matances, tranquil que ja cridarem. Que aquí tenim professor de paraula i de carn, per això ara menjant jo també amb sa cançó, que et segur que ja t'esquitxes i alerten tal vergentell, tu no li donis a ell que de tu em faràs salxitxes. Far bones ses cançons per força de... I far bones ses cançons per força te la veré a ell lo que li va mer bé i el fer bon bot i ferrons. Que ni sé jo t'ho diré, que jo t'he pres bé sa mida i jo no me feriré, no vull que facis salsitxa. El vera faig bot i ferrons, també bona sobrassada, no és igual així sa glosada, que no faig bones cançons, però si és que això me cau,
però no estic enfadat i tu a la teva edat no serveixes ni per fer brou. Clar que és bona sa glosada, jo pas gust de sentir-vos, vostre cant és ponerós, per joves una passada. Però ara he canviat, he mudat de melodia i altra cosa que no sigui poesia. Xerres desconfinament i ha xerrat de bona feina, però hi ha molta gent que ha quedat ja fora i me... Jo no sé com ho diria i em plaré jo sa meva ima. N'hi ha que han quedat sense feina i qual color que volia. I en Xisco qui no s'amalla i jo ho diu en fantasia. I qual color que volia no fer feina i tenir palla. Això ha estat per d'on ves i ara no, ja no hi ha gent valla, perquè així es costimos palla, també que veràs d'on ves, perquè duiem una ruta. Jo de les coses bé no se fan i aquest bitxo ha tornat tan gran que anam a passar, oh puta. Avui d'home en sis vera, sis vera que han de canviar, i si això no jut se serà, que ara mateix cremarà. Si no volem tal l'abisme i si volem avançar, mirem si tal consumisme es vereu podem tots canviar. I quan sa vida no és estable, quan passam un mal moment, et sa gent més vulnerable, sa que ho passa més mal. Malament. I es dirom a costa de ses i vull que quedi ben clar, el reparteix el dobes en el qui no les va guanyar. I en Francisco no s'amalla, i ara vos ho diré, en el que manda li diré, que se conformi sa meva palla. Els humans feim es per dalt i no s'atura de ploure. Els animals van a lloure i les persones amb moral. Perquè això són mots peluts, perquè són mots molt coenuts. I ho saben els tres infants, els peus, els animals amb peus peluts i els humans tots en guants.
Ara aquesta has d'escoltar, que mos queda una rodada i mi han qui ha de guanyar per fer en tu sa sopada. I jo he escoltat el joc, clar, vos vull acompanyar i és hora de sopar, tranquils perquè jo menys poc, som bona de mantenir. Tant amb un o sigui l'altre, ara ja no trot la falta i amb altres vull compartir. Perquè això va estar termós i clar que hem d'anar a sopar i me va bé mi en tot dos i en Alicia ho disfrutarà. I el moment és oportú, jo no vos vull enganar, en tu podem venir sopar, Alícies i Ballestou. Veig que tu de jo no malles i faig la glosa ben nostra i Alícia, si tu no palles, me'n vaig a sopar a nostra. I en ses coses verdaderes el dic perquè s'ha acabada i fent-se la darrera rodada perquè han de sortir les cerveres. Però jo me'n vaig ben noble, com deia, me'n vaig content, sense públic assistent i escoltat per tot un poble. Per això ho són conquestes, d'aquests ulls me fan espires i enguany no tindrem fires, però enguany en tengo festes. I és vera que aquestes festes, i clar que ho són diferents, però en setam els moments per llevar-nos les arestes. El manco hem fet a la glosa i hem trobat algun companys. I es veuen moments estranys, però hi han trobat les roses. Men si que envies destí i entre tots traiem un nou brot i l'any que ve jutsu aquí ens hi poden trobar tots. El meu món no gens aixut, vos ho puc assegurar. I si qui mor hi haurien de trobar, per jo seria un disfrut. Ho diré molt ben fets, que la glosa és cosa nostra, en què m'escolteu de que vostra va per tots els manacorics. Ja m'havia de passar això. Sí.
No puedo tallar el micro, no puedo tallar el micro. Per passar la circumstància d'aquest virus horrorós, la gent tendrà glosadors fins al moment que s'encansi. La mesurarem anglosa i veurem com sortirà. M'he amb això d'improvisar, jo t'he dit que no em fa nosa, perquè ho faig com tal cosa i segon tallà de cop, jo te diré lo que hi trob, perquè t'enxà la fragància, que malgrat de la distància la glosa mos fa a prop. Jo t'ho dic en aquesta hora i pren-t'ho com un xarop. El veiem partit a prop, però pret te faràs en fora. Miquel, ara estem de vora, però la batalla s'imposa. O si has perdut sa glosa. No me clavaràs sa cunya aquí davant de sa tropa, perquè sa glosa ens apropa, però lo digital allunya, perquè sa glosa empunya i mos marca els camins, perquè anant traient nou brins i gaudim cada detall, que ja no la perdré mai perquè la duc ben endins. Jo mai no, nina, te voldria dir que anant per tal camins, que jo la duc molt endins i del ventre la solc treure. Jo no et voldria retreure i aprofitar
tan sotes jo, perquè en cada cançó no mos troben tan distants, i els que van són nostres cants, jo me sento més glosador. Glosador no hi va néixer, tot i que ara te creus bo, i és perquè en gent com jo poc a poc has pogut créixer. Jo confio en jo mateixa i tu en sos teus pensaments, i dius que sang me na corina, jo no sé per on la tens. Maribel vaja proclama, sempre poses dit al mig, perquè som de Felanitx, però d'aquí intento una llama. Manacó sempre reclama, i estones aquí vaig créixer, dius que glosador no vaig néixer, i t'ho dic ben oportú, que ja estic igual que tu i no m'he aturat de créixer. Dius que ja té molta alçada, que es campes el teu ressò, i per estar de vora jo, jo hauré d'estar acotada. Tanmateix això m'agrada, però lleva'm aquesta espina. No sé si és per cap padrina o si és per ses pretendents, dient de ses tres cames que tens, quina et semana corina. Allà faré el teu envit, perquè sa contesta creix, perquè sa contesta neix, i un glosador que creix mai podrà tornar petit. Però jo aquí he tret profit, perquè també em valentona. Jo he crescut com a persona i te contestaré, nina. Sa del mitgera me na corina, però just ho va ser una estona. Crec que sa que el nomenada degué canviar de port, no sé si el bon record os vares deixar petjada. En tot cas una contrada ha agafat el teu ressò, i si vols ser un glosador bo i el teu desig és noble, no hi havia millor poble que el poble de Manacor. Jo no som massa llavota, però ni no tenc un desig, i jo allà on trepitj, jo t'assegur que se nota. Mai no m'han posat de nota, i menor dimanacó, venir aquí no me fa por, perquè són bones orquestes, i per a fides i festes el lloc sempre hi glor de cor. Per por a glosar
aquí i varen cercar una lota. Jo ja veig que no és que bota i que tens el cervell fi. Lo mateix fa en Xurí, que ara està per Manacor. I si ell no hi té, però si vols nota no en sap greu, i si no s'enfada en Mateu, se nota la posaré jo. Ja heu sentit a sa senyora que mos va agafant fua, ara diu que m'apuntua i ha tret sa professora. Jo sé que el poble t'adora i més quan te sent glosar, jo es veré que vaig triar per a lo que jo elegia. Es verà que es cora tria, però se pot equivocar. Tothom se pot equivocar, però sempre d'una errada que el vença sa travelada i torna't a aixecar. I Miquel ja ho ha dit clar, de sa meva professió som mestre i posa en valor a cada moment, a cada moment aquesta eina, i com qui té més poca feina te puc fer valoració. Valores n'estic segur i fas qualque puntuada, i t'ha dit de cada rada sol sortir el millor de tu. Però si cerques el menú, tu has de fer no es puntuar, ni no t'has de dutxar en els al·lotets més fins i educant els nens perquè siguin millors demà. Per fer-los millors demà els he d'educar avui, i entre amics d'aquest embull els he de mà. Això ho han de valorar en aquest temps i espai, i des mestres dins l'esglai jo els defensaré l'eina. N'hi ha que diuen no feim feina, i ara feim més feina que mai. Es veig que estàs enfeinat i Maribel tens un repte que dutxau per el respecte des que nin i el seu veïnat. Però el món ha trebutjat i mos mostra altres cares que jo crec que no sentares i que mostres valors. Pares fent de professors i els mestres fan de pares. Perquè hi ha una obsessió que apen els coneixements i oblidam els sentiments, la paciència i l'amor. Un pare no és professor, ni un professor hi neix, i és per
això que m'aqueix. Deixen deures cada dia, els nins volen companyia i lo millor d'un mateix. Adutxau per el valor del futur dels nostres nins. I al mig d'aquests camins també hi mostraves colors. Però perquè són aquests honors que ens estranyen el cervell i heu de dur cançó nivell i no cauren els embulls que són igual color de ulls que el color de la pell. Sense mirar en els ulls no coneixen la persona i en mites aldarulls i en mites desbarulls dels aldarulls et sentit com ho s'afona. Per això en que dins aquest menú hi fa molt mal destriar, perquè els hem de dutxar, perquè els hem de dutxar i mirar en el futur. No els hi han de llevar les tares de la discriminació i donar-los-hi l'ocasió i donar-los-hi l'ocasió d'aquí no trobam les tares. En això veurien de saber, però hi posaria recors. No hi ha banderes blanques i negres, no banderes blanques i negres, jo no vull de tot colors. Les banderes de colors són una noble batalla per fer els humans millors, per fer els humans millors i per vèncer la batalla. Jo dins l'escola que hi ha aquí, que negres que hi ha
aquí no tots són de color negre. Tots els racistes venen i van, i com una caramutxa, no importa sa desclan, no importa sa desclan, ni anar amb una caputxa. Basta veure dia a dia a dins les xarxes socials que són ells tal agonia, que són ells l'agonia, que la societat fan mals. Per això han de lluitar en sos nins que no controles, i aprofitar ses escoles, i aprofitar ses escoles, que això se pugui erradicar. Perquè aquí amb un segon, si és hora de pintar, perquè el quadre d'aquest món, perquè el quadre d'aquest món el pinten nins de demà. Però per nins por a pintar que sí que falta, n'hi ha que moren, n'hi ha que moren sense menjar, i si no ho volem acceptar i no els volem ajudar, és que som una gent malalta. No, el món no és cap acadèmia i sempre l'he trobat falt. Es veig estar ben malalt, es veig estar ben malalt, i això no és cap epidèmia. Això és un mal que és més profund de no saber respectar. No saber on estia de punt, no és on estia de punt i on volem arribar. Xerren de condicions, però hi posen molt poc aima. Gent pobres i en males condicions, pobres, males condicions, que no han pogut trobar feina, però altres que s'engreixen i no troben cap detall, i tots aquests que se queixen, i tots aquests que se queixen de feina no n'han fet mai. N'hi ha que no en volen fer sopa, que no vol fer feina, tranquil
i sa gent que no té nom també viu i se disgusta. Per tant, com bé pensar-hi i lluitar per ser més fort que nosaltres hem tingut sort de néixer i créixer aquí. I aposten d'aprofitar i seguir el nostre destí, el fet de néixer aquí i no travessar la mà, perquè dins una pastera a Bonto ha jugat tot, no hi veus vida ni manera a la deriva del bot. D'altres en tenen més sort i do més compten ses faules amb un barco nou al port, empastifen en paraules, aposten de lluitar en sa cançó improvisada i que sa gent sigui honrada i que es pugui ajudar. Perquè et diré lo que trob, nineta, aquí fins migdia, que aquesta malaltia mos fa estar més a prop. Sa malaltia costa quan molta gent la pateix, però jo m'apareix que no en tenim sa resposta. Quan això hagi passat i ja no en tinguem mancança, jo ara m'he de el venengut de patir ni cerquem mos el menjar i es perve nascut aquí i no hi ha de ser la mà, però també has d'estar segur i tenir-ho sa mollera. Has nascut en el segle XXI i no un segle enrere, que haguessis nascut aquí, però fa ja 80 anys també haguessis hagut de patir sa migració i els seus plans. Es paret i fa una porada, no voldria provar-ho, però sa immigració que a mi d'anada i tornada, i això no veig des d'aquí, tenim els ulls ben tancats perquè oblidam el patir i els nostres avantpassats han fet el mateix camí que ells feren temps enrere, i els que ara volen venir hi troben una barrera, perquè i sa societat implora i a vegades abandones, i encara hi ha persones que els envien a de fora. Nosaltres hem estat de dins, però es publica de fora. I ja ves ja ben hora que venguin manacorins. I es fa la nit, és també tenen permís per quedar. I me
Mallorca i més enllà també venen des pastís. Si deim de venir i anar, tu has de por a quedar aquí. Però jo em puc conformar i després me toques per ti. Si tu has quedat molt bé i jo no estic empenada. Anem-te abans a glosada perquè crec que mos convé. Hem fet una bona estona, vos hem acompanyat bé. I sa glosa carona me n'acaifa la nitxé. I xurica ni sé també Alicia i Mossa. I en Xisco es foraster i també tot s'equipat. Hem estat poques persones ses que han glosat des d'aquí. I nina, no te n'adones que ja comença a patir. Au, idò, ja mon anam, gràcies per sa companyia. I tot glosaran cada dia mostrant el nostre reclam. En paraules manifestes mon anam perquè convé. Bona nit, fa la nit xer i bones fires i festes.